L'alcalde de València, Joan Ribó, acompanyat del vicealcalde i president de l'entitat metropolitana per al tancament de residus, Sergi Campillo, i de l'alcalde de Burjassot i l'alcaldessa de Museros, han presentat la campanya És hora de reciclar bombetes, una iniciativa que pretén potenciar el reciclatge de bombetes, però també d'aparells elèctrics i electrònics. Des de gener a octubre de 2019 s'han recollit 1.610.480 quilos de residus elèctrics i electrònics en els ecoparcs fixos habilitats per l'EMTRE, una xifra que suposa un increment de prop de 100.000 quilos respecte a l'any 2018. Els temes elèctrics cada vegada tenen més importància. Aquí no hem parlat, per exemple, dels temes de tots els telèfons mòbils, ordinadors, etc., doncs que també s'ha de fer una tasca de reutilització i de reciclatge que hem d'anar potenciant. Aquesta és una campanya que fem des de l'entitat metropolitana en col·laboració amb els ajuntaments que pertanyen a l'àrea metropolitana, que, com sabeu, és aproximadament 1.600.000 habitants, que 800.000 són de la ciutat i els altres 800.000 són dels altres municipis. I el que fem és col·laborar amb una entitat que és Ambilamp, que ens permet també arribar a molts llocs de recollida, entre altres, doncs, per exemple, els punts de compra tenen depòsits, molts d'ells per a portar les peretes i portar les fluorescents i portar els aparells electrònics, també els ecoparcs mòbils, els ecoparcs fixos que tenim de tota l'àrea metropolitana i inclús alguns supermercats ja s'estan animant a posar en entrada aquests contenidors per a que els veïns i veïnes puguen portar de manera fàcil els seus objectes electrònics, els RAEs, que se diuen en terminologia de residu. No? Igual que ja fa temps que les farmàcies tenen sistemes de depòsit de les medicines que han caducat, que són molt contaminants, també els punts de producció i els punts habituals de compra per als veïns i veïnes també poden ser punts importants per a aquest tipus de residus que molta gent no sap què fer en ells i acaben en el contenidor gris, que no és el contenidor adequat per a aquest tipus de residus. La presentació que s'ha celebrat a la plaça de l'Ajuntament ha comptat amb uns grans convidats, prop de 40 alumnes del Col·legi Públic Jaume I de València i ha afegit Ribó, que és una de les maneres per a potenciar la sostenibilitat és parlar amb els xiquets, perquè són els qui ensenyen als pares.